L'Ajuntament de Sant Josep ha presentat aquest matí la tanca que limitarà l'accés a motor a Sa Torre de Sabinà i Sa Pedrera, on s'ajuntaven molts vehicles i impedien que els serveis d'emergència poguessin arribar. Això també evitarà altres incidents com l'ús il·legal de Sa Torre o robatoris als habitatges. Es tracta d'una barrera automàtica de fusta alimentada amb llum solar que no permetrà l'accés rodat als camins. Dos components amb els que l'Ajuntament aconsegueix que sigui un projecte sostenible i respectuós amb la natura. Des de l'Ajuntament també controlarem periòdicament, pràcticament cada dia, mirarem de controlar quins accessos s'han fet, qui els ha fet, i així tenir tot el control i saber què és el que està passant, com dic, en aquesta zona tan important per nosaltres. Aquesta mesura, que va començar com una reivindicació dels veïns, es posarà en marxa una vegada tots els residents de la zona, a més dels serveis d'emergència, tinguin la seva clau per poder entrar i sortir amb seguretat. Encara que ara només es podrà fer servir amb una clau, la tanca es podrà controlar des de qualsevol lloc mitjançant una aplicació al mòbil que només els veïns de la zona i els serveis d'emergència podran utilitzar. Aquest servei estarà disponible a partir de la pròxima setmana. Por eso hemos hecho una puerta automática que tiene una apertura a través de una aplicación móvil, que eso significa que los vecinos no tienen que bajar cada vez cuando tengan que abrirle a alguien la puerta, sino que pueden abrirla como un portero automático desde cualquier sitio del mundo, casi, a través de su móvil. Amb un pressupost de 13.000 euros, aquest primer projecte vindrà acompanyat d'altres dos amb els mateixos objectius fixats per aquesta temporada. El pròxim es farà a les platges de Compte, limitant un únic camí per arribar a la costa aquest estiu, i per l'any que ve es tancarà el pas fins a la Torre d'en Rovira. Per una altra part, es limitarà l'accés a la Xanga, que encara està pendent de rebre l'autorització del Parc Natural de Ses Salines per posar-lo en marxa.